des de l'Eixample de Teatre Barcelona. Aquí comença Perico que vola. El control tècnic Jordi Moreno, a la realització Àlex Mas, il·luminació Néstor González, el muntatge Víctor Castillo, a la producció Ari Escobar, Lluís Ros, Borja Rabaral i Joan Renom, i la becària Paula Pasqual. Avui ens visita el candidat del PSC a les eleccions catalanes, Salvador Illa. Tindrem la veu de les minories, Brian Domínguez, i el defensor cap del programa, Sergi Picón. Tot això amb els únics presentadors pericos de menys de 50 anys, Àlex Pérez i David Recarcel. Ai, i què passa? Benvinguts a Perico que vola, un programa d'humor de l'Espanyol Bac i la Redundància. Estic nerviós avui. Home, és normal, Salvador Illa, no? Que Illa ni que Illo. Que sí. Juga a l'Espanyol d'aquí uns minuts. Ah, sí, hòstia, a les 9, no? Correcte. I a més pot ser el debut de Dimetat. Hòstia, sí. Jo crec que debutarà, eh? Debutarà perquè jo crec que Rufete ha trucat a Vicente, tio, pon los 5 minutos. Segur, perquè és que... Hay que justificar fitxa esto. Un tio que no coneix ningú, pues almenys que el coneixem, no? Sí. Per cert, has vist el seu vídeo? Hòstia, sí. De les xarxes? Sí. I de fet he pensat, perfecte. Sí? Perquè l'altre dia estàvem comentant, hòstia, no sabem si tira més cap a Tievi o cap a RDT, no? I sembla que tira més cap a RDT, no? Que sí. Veiem el vídeo, si vols. Ah, sí? Sí, endavant vídeo. Oh! Està fort, eh? WhatsApp, Nica, eh? Però ell és el que pega o el que rep? Crec que el que pega. Sí. Perquè no sabem qui és. Bueno, doncs, t'imagines un combat entre RDT i Dimata? Però vols dir amb els punys? No, despasses. Ah. Hòstia, per cert, parlant de polles. A ver. Banda del Niño Polla, què tal? Com estem? Es un hombre un poco cruel, ¿no? Nosotros queríamos destacar por nuestras habilidades musicales y al final hemos acabado destacando por nuestros atributos sexuales. Por la baqueta, por la baqueta. Bueno, para ver, es el mástil, la baqueta, el palo de micro, es un poco... Pero, ¿vull dir, encara os voleu dir así o...? ¿Qué fem? Sí. Ella ha encantat, ¿eh? No, él ha saltado al estrellato ya, claro. Se ha vuelto una celebridad del mundo del porno. Molt bé, molt bé. Hòstia, ¿qué le ha pasado al Marcel, tío? ¿Qué es aquest tío? ¿Qué cambia? Marcel ha tenido que volver al cine para adultos, donde venimos todos. Ah, vale. Ah, per guanyar-nos la vida, la veritat. Sobresueldo, claro. Clar. Os habéis jodido hasta el fondo, eh? Com et dius? Jo soc el Pablo. A mi m'han trobat pel carrer. Pablo. I m'han dit, vols tocar amb el Niño Polla? I dic, vale. Pues vinga, va. Endavant. Passa cap aquí. Però saps, vull dir que és 0 euros, eh? No, jo vaig aprendre ahir a tocar la guitarra i, bueno. Genial. ¿Sabes qué vamos a hacer? Vamos a hacer luego una escena porno aquí detrás y vamos a sacar el sobresueldo. Pero necesitamos un poco de extras, a ver si puedes... Si algún voluntari, voluntària... No sé, jo no veig moltes mans aixecades. Por ahí he levantado la mano, eh? Bruno, no te imagines coses rares. No. Molt bé. Bueno, doncs benvingut, Pablo. Ens ho passarem bé, eh? Sí. Per cert! Sí, exacte. Veieu això? Sembla la tele de sempre, però no. Fa 2 hores no teníem tele. S'ha trencat. Sí, s'ha trencat. No sé què li ha passat. M'ha rebentat. I hem dit, hòstia, una mica més i no hi ha programa. Correcte. I, ojo, perquè s'ha de dir que hem hagut de tirar de contactes. Hem trucat a Javier de Aro, no precisament perquè vingui Salvador Illa, que també, sinó perquè el patrocina Miró. Hem dit, hòstia, aquí toca una mica això d'electrodomèstics i tal. Doncs Miró. A l'equip femení, qui el patrocina? Miró. I hem dit, hòstia, nens, que nosaltres fem un programa espanyol, a veure si ens foten un cable aquí. Se'ns deixen una tele. I ens l'han deixat. Així que... Moltes gràcies, Miró. Un aplaudiment. Per algú que ens dona alguna cosa, doncs... Sí. Molt bé, doncs, amics, comencem o què? Sí, vinga, va. Vinga, va, fot-li, vinga, va, musiqueta. Som-hi. Dale. Molt bé, Pablo, eh? Tio, bon començament, tio. Què tal, Àlex Pérez? Estàs aquí en l'aigua? Bé, sí. Avui et torno a portar una cosa. Espera't un segon, perquè clar, és que, a veure, avui ve l'exministre de Sanitat, tot i que sí, exministre, ens hem de portar bé. Oh. Clar, tenim a la taula, normalment, aquesta merdeta. Sí. Ai, millor això, no? Millor. Molt bé. Sí. Hòstia. Vale, molt bé. D'on ho has tret, això, tio?
Doncs et deia que et porto una cosa. Ai, que no arribo. Hòstia, avui no arribem a res. Aviam, si em podeu activar aquí el micro. Què fots, tio? Hola. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Bon viatge a Turquia per posar-te cabell. Aquesta no te l'esperaves, eh? No, t'ho juro que no tenia ni puta idea i sort que no ho sabia, perquè si no t'hagués deixat fer-ho, Àlex. Però també et porto un altre regal. Ah, sí? Dentro vídeo. Oh! Oh! Tenim logo! I tinc un tercer regal, que com ara tenim logo, ja podem tenir una nova línia de samarretes. Hòstia, i les tenes tu. Què dius? Què et sembla? Bueno, doncs moltes gràcies, de veritat. Molt bé. Molt bé, doncs hòstia, fantàstic. Mola, ara logo? Faria rotllo broncano així, però no. Sí, amb el que ha costat portar la tele. Bueno. Molt bé, bueno, gràcies a tot l'equip, de veritat. No tenia ni punyetera idea, pels que no ho sabeu, ahir vaig fer 29 anys. Qui ho diria? Qui ho diria? Qui ho diria? Lo de Turquia encara no tinc calés. Bueno. Per perico que vol no serà, ja t'ho dic. Ja farem, bueno. Ja. Molt bé, gràcies. Què més? Ah! Jo també et porto una cosa. Ah, sí? Jo també et porto una cosa. Hòstia, avui estic donant unes hòsties a la taula. Estic posant a prova. Ves en compte. Us en recordeu del japonès? De fet, portem tot el 2021 amb aquest tio. Mahimouki. El Kei Mahimouki, no sé, sí. El tio, un youtuber japonès que feia vídeos analitzant l'espanyol. Doncs, bueno, ens ha enviat un correu ahir diumenge, ens va enviar un correu i ens va dir he salido en el periódico, en un periódico japonès. I vosaltres també. Oh. I no sé si tenim la imatge, no? Estem veient la imatge. El diari japonès, eh? Aquest és el diari, aquesta és la foto que ens ha enviat el Kei. M'ha dit que, bueno, és un diari japonès d'un poble que no coneix ni sa puta mare, t'ho dic en sèrio, i diu, vende hace 70 anys que existe i vende más de 1,5 milions de còpies. I dic, hòstia, 1,5 milions de còpies. I dic, vaig a veure la població de Japó, a veure si és una proporció, però no, són 126 milions de... Ah, i he pensat, bueno, doncs vaya puta merda de diari, però bueno, gràcies, Kei, hem sortit al Japó. Almenys sortim a algun lloc, ens cita algun mitjà. Exacte, però bueno... per cert, els que esteu preocupats, hi ha molta gent que diu, hòstia, és que juega el Lugo, jugamos contra el Lugo a les 9, no sé què. Tio, un Lugo espanyol comparat amb un perico que vola amb Salvador Villa, toca-me los huevos. A més, que és a partir de les 9, que com a molt et perds la primera part. Sí, ja saps? Farem alguna coseta, tranquils. Exacte. Sortirà el Brian per aquí fent el gilipolles i dient el minut a minut. Exacte. Així que tranquils. I arribareu a casa a veure la segona part. Sí, tindrem minut i resultat, a veure què diu el Brian, a veure si hi ha sort, sí. però bueno... Res més, no? Res més. Ja no d'aquesta merda, res més. Passem a les notícies de veritat, les crisis del perico que vola. Dale. Amb una especial eleccions. Exacte, especial eleccions, atenció, perquè la primera notícia és que Mr. Chen s'afiliarà al PP de Catalunya. El dirigent perico ha comentat que té motius per comparar l'espanyol i el PP de Catalunya, ja que els dos són una minoria, cap dels dos, segons ha dit Chen, no guanyaran mai una merda i a caps de dos els estima la ciutadania catalana. Nadie me quiere, nadie me quiere, quiere me porta. Me siento sad. Molt bé, nadie me quiere. Segona notícia és que el govern català declara il·legal la candidatura de Salvador Illa. El govern culer de la Generalitat ha explicat en un comunicat que el candidat del PSC, Salvador Illa, no reuneix el primer requisit per poder ser president català. Segons els estatuts, el primer que et demanen per governar aquest país és ser culer. Escoltem declaracions oficials d'aquest govern. I em ploren els ulls quan dic que sóc del Barça. Sóc del Barça, som del Barça, la meva Barça. Prou. Ja
Jordi, sisplau, home, hòstia, joder, encara... encara sortirem escaldats d'aquí. Una tercera notícia és que Ignacio Garriga assegura que farà fora del país a Leo Messi. Així és, l'altre candidat perico a la presidència de la Generalitat ha explicat que si guanya les eleccions farà fora del país a tots els estrangers que hagin comès algun delicte. Messi, que compleix aquests requisits, ja que ha estat jutjat i condemnat per no pagar un duro a Hisenda, s'ha amagat i està aprenent, per fi, a dir bon dia per fer-se passar per català. Oh. El mensaje tiene que ser muy claro para todos los inmigrantes que estén pensando llegar a España. No vengan. No les podemos acoger, es una realidad. España no tiene capacidad para pagarles. El Barcelona me lo dio todo. Sí, todo, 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 todo te lo dio. Sí, sí. I com sempre tenim una última hora. Oller demana ser titular a la mesa electoral. El porter espanyolista li havia tocat estar a la taula a les eleccions de diumenge, però com a suplent un cop més. Far de ser suplent a tot arreu i veure com jubilats li passen per davant, ha demanat, si us plau, poder ser titular per un cop a la seva vida. No, doncs a veure si se l'escolten. Gràcies. Falta gent, a les meses, eh? Ojo, sí. Ojo, ojo. No l'enxampin. I això li pot afectar al nostre convidat, perquè ha arribat el moment. Avui tenim amb nosaltres a un home que ha sortit més per televisió en un any que el Barça obrint les notícies d'esports de TV3. Un home que era l'encarregat de gestionar la sanitat de tot un estat i que ningú li podia discutir que el seu nom era ideal. A banda que el seu nom rimava amb l'estimada nova peça de roba de tota la ciutadania. I ara, ha tornat a casa i és el candidat del PSC a les eleccions catalanes. Benvingut a Perico que vola, Salvador Illa! Què tal? Enmig d'una campanya electoral, molt bé. Uf! Bueno, això porta feina, Bastanta. Sí, sí. Si no, no haguessis vingut, eh? Si no hagués vingut, igual. Sí? Bueno, sí. Per cert, com t'hem de dir? Salvador, Salva... Vull dir... No podeu dir Salvador. Ja ens estem saltant aquí els protocols, a la primera de canvi. Va trucar... Bueno, pues què passa, hermano? Vaig a treure una litrona. Vols dir? No, la litrona ja l'hem posat. Vale. Però bueno... comencem bé l'entrevista, Àlex. Sí, comencem bé l'entrevista perquè, Salvador, et farem la mateixa pregunta que li vam fer a Xavier García Albiol i a Gabriel Rufián quan van venir al programa, però amb un petit canvi. El Xavier li van preguntar què està pitjor, si el PP a Catalunya o l'Espanyol. El Rufián li van preguntar què està pitjor, l'independentisme o l'Espanyol. I ara et toca a tu. Què està pitjor, Salvador, la gestió de la pandèmia per part del Ministeri de Sanitat o l'Espanyol? En aquest moment l'Espanyol està pitjor. L'Espanyol ha de pujar a primera i la gestió de la pandèmia té un idó, com ho estem fent. Encara ens preocupa molt i seguirà preocupant unes setmanes, però té un idó. Nosaltres... Però ho dius perquè ja no estàs ara. No, ho dic perquè encara que no estigui... vale. Encara que no estigui, ho tinc al cap. Ah, sí. Nosaltres vam notar que quan va venir el Gabriel Rufián, Gabi, per tu, que vam escoltar... Per això et deia el de Salva, perquè... que... Gabi... Sap... Vam notar que teniu una bona amistat. Podem dir que entre una amistat entre dos pericos s'ha pogut decidir el futur del govern d'un país? No, tenim una relació correcta amb el Rufián. No ens hem pogut parlar molt aquest darrer any, perquè n'hi ha hagut tampoc tanta ocasió i ha sigut molt intens, però tinc una bona relació i tinc apreci personal. I bueno, tenim discrepàncies polítiques molt, molt evidents, que tothom coneix, no? Però tenim una relació correcta amb ell. I amb el personal tenim un tracte molt, més que correcte. Mm-hmm. Fins fa uns dies, també podríem dir que eres la persona més important del país, un perico, qui ho havia de dir. Nosaltres confiàvem en tu, Salvador. Sí. La Lliga va estar a punt de parar-se. La gent us agraeixo molt. Us agraeixo molt. Però ens vas deixar tirats. Què va passar, Salvador? Què va passar? Pues que no es va poder fer res. Això estava en les teves mans. Jo que ja havia vingut amunt pensant que confiava en mi per altres raons. Però vull dir, alguna trucada amb el Tebas, oye, Javier, no. Javi. Aquestes coses són com són. No es podia fer res des d'allà, al Ministeri. No es podia ni es havia de fer res.
però en tenies ganes. Jo tenia ganes que l'Espanyol ho fes bé, vamos. I clar, no, clar. No, ara, ara és culpa nostra. Vale. No, no és broma. Escolta'm, tothom... Hi ha gent que encara no sabia que eres Perico, i ara, doncs, bueno, ara ho sento. Això s'ha comentat. Sí, vens de, a més, no ho he amagat mai, ho dic amb molt orgull. Sí, sí. Vens de família Perica, no? Ens consta que el teu pare era soci, no? Sou tots els membres de la família Perico. Jo soc Perico perquè el meu pare és qui m'ho va inculcar. El meu pare és molt Perico, molt, i és soci des de fa molts anys. A més, va fundar la penya Banqui Blava de la Roca del Vallès, i, bueno, doncs, ja, doncs, en fi, des de petits, tota la família, els meus germans, doncs, anàvem al futbol i d'aquí em ve l'afició, l'Espanyol. No? I tu ets soci? Sí, sóc soci. Uh-huh. I donaria un disgust al meu pare si no ho fos. A més, ho sóc. No ho segueixo molt, ni vaig al camp des de fa bastants anys ja, perquè tampoc he pogut. Hi vaig jugar una vegada, però no ho segueixo com ho seguia doncs, quan era més jove, però mantinc les meves arrels blanquiblaves i sóc Perico i no només no m'amago, sinó que ho dic perquè, bueno, defenso també en el terreny esportiu el pluralisme, no? Aquí hi ha d'haver espai per tothom, no? No hi ha cap desviat a la família? No. Tots... Parlo a nivell futbolístic, Sí, sí, sí. Se'n va ocupar el meu pare, no. Tots són Perico. Al més, el meu germà segon, el meu germà Josep, que és molt, molt, ell sí que va al camp, cada cap de setmana que hi ha partit, i ho segueix molt més que jo, no? Passaria ara que el teu objectiu és la presidència de Catalunya. Ja sé que segurament no podràs comprar mai l'Espanyol. No, és el meu objectiu i ho aconseguiré el dia 14, no tinguis cap dubte, ja ho veuràs. Que és perill. Espero que no ho faré. Que és perill. Dic que segurament no podràs comprar mai l'Espanyol, però bueno, sempre pots ajuntar amb algun conglomerat empresarial i colar-te allà davant de Mr. Chen. Dic, t'agradaria ser alguna vegada president de l'Espanyol? No crec que ho fes bé, jo, això. Jo crec que hi ha gent que ho pot fer-ho més bé. No? Jo ara tinc el cap... partit a partit, remuntar, no? Sí, partit a partit, però jo ara tinc el cap el que tinc al cap, no? Jo tinc una vocació de servei públic, de la política, ara tinc el cap de Catalunya i em centro en això, no? Uh-huh. Salvador, ha arribat a les nostres mans una fotografia. Sí. A veure, primer te l'ensenyo, la foto, dic, no me l'entenguis, i després en parlem. Molt bé. Espera, que m'anava desinfectant amb això, però és que no té... Bueno, és igual. Bueno. Oh, clar, és que l'he tirat cap allà. Espera, no, ho farem bé, deixa'm fer-ho bé. Perquè vale, sí, home, que tenim aquí sí, un exministre de Sanitat. Què? Ah, sí, passa'm el Brian. Estan escalfant ja o no? Sí, estan escalfant. Espera, que està tancat, un segon. Espera, tio. Pot ser més fluid, això, Sí, per fluid el gel. Ah, va. Bueno, explica-li. Sí, tenim aquí una foto. A veure. Volem que la vegis i que ens diguis tu mateix. A veure si... Si et reconeixes, si estàs per aquí. Reconeixes algú? Sí, sí que em reconec. Oh! Jo vaig ser entrenador d'equips base. Una de les activitats de la penya blanquiblava de la Roca del Vallès era tenir equips de futbol base. No? Jo vaig ser una temporada d'entrenador i aquí apareixo jo. Vicente Moreno, De molt jove, entrenant un equip base dels que tenia la penya blanquiblava, no? Aquesta faceta no és pública, ens ha costat trobar-la. No, tampoc he amagat mai, A més, vaig aprendre molt, perquè entrenant s'aprèn molt, no? M'ho vaig passar molt bé. I jugar a futbol? Va jugar havia també. Jugat també abans, aquí no destacava molt, però també havia fet els meus espíritus jugant. Sí. Uh-huh. Vaig jugar als equips i llavors vaig posar a entrenar equips. I algun esport més a banda del futbol? No, bueno, ara faig running, corro. Ets runner? Sí, ara aquest últim any he pogut fer-ho menys del que voldria, però sí. Però... Em va molt bé físicament i mentalment, sobretot. Com vas d'equipat? És d'aquest que porta l'smartwatch? No, m'agrada escoltar música, m'agrada córrer... No porto, vas, vas porto a... el mòbil per monitoritzar el temps i sí. I vas tot de color vermell o...? No. Blau i blanc. Blau i blanc, vale. Molt bé. Havia jugat a futbol... perdona, quin és el teu jugador preferit de la història de l'Espanyol? No, tinc diversos, no? Jo me'n recordo molt del Marañón, del Solsona, del Bauritzen... Solsona, ens han parlat que Solsona t'agradava bastant. M'agradava, però tenia una manera de jugar molt tècnica, no? Molt al centre del camp. I ara? Me'n recordo que se'n va anar a jugar amb un equip de Còrsega, no? El Basti, em sembla, un sí, equip. Correcte. Sí, correcte. Me'n recordo d'això, me'n recordo molt del Marañón. Va venir aquí, Solsona. I va fer una trucada molt interessant. El Joan Gaspart. Molt bé. No sabem com està Joan Gaspart.
va dir que estava, estava amb el Covid, però bueno, sembla que s'ha recuperat. Ja està bé, perquè fa molt de temps. Fa molt de temps, això. Sí, però bueno, t'hem preparat una coseta, Salvador. Jo crec que estaràs orgullós de nosaltres, esperem. Segur que sí. No ho sé, ja després ens ho dius. Com no ens va salvar la temporada passada, doncs hem fet una cançó per reconciliar-te amb els pericos. Molt bé. D'acord? Ens col·loquem... Bueno, sí. Mira, si vols, posa't per aquí, davant de la televisió, Salvador, de peu mateix. Hòstia, tenim la lletra al mòbil, no? Sí. És cutre, això, eh? És que no ha donat temps ni a prendre-la. Crec que hauràs de treure els nostres micros. Sí. Serà espectacular? Ara, segur. Ara. I aquest? Sí, perfecte, perfecte. Mira, s'està saturant una mica, no, això? No et preocupis. Sí? Vale. Vinga, som-hi! Els pericos no volem jugar al fang mai més. Ens agrada l'herba bona de primera divisió. Ja n'hi ha prou, no podem més, volem tornar a ser vics. Trepitjar el Camp Nou i fotre els culers. Estem fins als collons. Volem un Salvador. Cridar el teu nom, cridar el teu nom. Volem un Salvador. Ei, et parlo a tu. Volem un Salvador. Amb un perico poderós a la Generalitat mantindrem el RDT i així poder triomfar. Si vols vots, te'ls comprarem, parlarem amb Mr. Chen. Si promets que de debò, tu seràs el Salvador. Estem fins als collons. Volem un Salvador. Cridar el teu nom, cridar el teu nom a primera divisió. Ei, et parlo a tu, volem un Salvador! Bueno... Molt bé. Teniu futur cantant. Deixem seure, no? Realment, tampoc, no sé què esperava que digués. No, al Gabriel també li vam cantar, pues, sí, bueno, no sé, hem tornat a fer-ho. Primera divisió, Salvador... No, era molt bé. Vale, molt bé. La intenció era bona. Sí, em sap greu, demanem disculpes. Sí. Als votants del PSC. I res, doncs ja està, no? Pues sí, torna a ser-ho. Espera, pregunta, ho hem fet bé o no? Ja podré dormir bé aquesta nit. Ai, espera, Bruno, que t'he de tornar el micro aquest, no? No, de res, home. Ara, ja està. Ai. Bueno. Per cert, Salvador. Digues. Coneixes aquest home? Això és que ells ja l'han vist, eh? Sí, un segon, que... No ho he posat bé, això. Vale. Sí, però ara no em recordo. Ui! Ara he quedat fatal. No passa res. Aquest home es diu Javier de Haro. És un periodista perico que fa més de 20 anys que presenta un programa a l'Espanyol a la COPE, COPE Miramar, sí. A Mordor. L'AM. Exacte. I ara està de suplent a les llistes del PSC a Barcelona. Ho sé. És militant del nostre partit, hem parlat diverses vegades i he coincidit també, ja no em venia un nom al cap, sí qui és. Doncs el pobre home no ha pogut venir perquè, clar, ha de narrar el partit del Lugo Espanyol, però t'ha enviat... Un vídeo. A veure. T'ha enviat un vídeo? El pots escoltar, sí. Sí, el pots escoltar perfectament, perquè total. Dentro vídeo. Hola, Salvador. Pues el número 2 suplente soy yo. Estoy grabando esto desde la Guinehueta, desde No Barrio, porque es un barrio obrero, de izquierdas, de verdad.
y creo que es un buen momento para darte las gracias por haber estado en el programa de Perico que Vola, gente muy buena, gente del español como tú. Y en este año 2021 tengo tres deseos. A ver. Uno, que acabe la pandemia. Comparto. Dos, que seas presidente de la Generalitat, también, además, como Perico. Y el tercer deseo, que el español suba a primera división. Así que muchas gracias por estar en el programa y que sepas que el número dos de la lista, el suplente número dos, soy yo. Vam coincidir amb ell en una jornada que vam fer de formació en el partit sobre mitjans de comunicació i vam coincidir allà l'última vegada. Coincideixo amb els tres desitjos, eh? És home, pobre de tu. És l'oyer del PSC, eh? És l'oyer del PSC, sí, exacte. Sí, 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 sí. Home, algun dia pujar als glaons, no? El bo d'en Javier. O a tots els que vulgui, no hi ha cap problema. Salvador, sempre fem investigació en aquest programa i busquem a la Wikipedia els nostres convidats, com no podia ser d'una altra manera. Li pots ensenyar, si vols? No, no està aquí. No? Sí que... vale. Pues mira, he trobat coses curioses. Deia, Salvador Illa Roca és un polític espanyol, exministro de Sanidad entre enero de 2020 i enero de 2021. Fue el que decidió que siguiera la Liga y que bajara el español a segunda división. Es candidato a las elecciones a la presidencia de la Generalitat de Cataluña para enmendar su error y poner al equipo de su vida, el español, como primer equipo de Cataluña y acabar con el nacional barcelonismo. Curiosa, ¿eh? Curiosa Wikipedia. Sí, sí, sí. Molt encertada. La primera part no, que volem que pugi a primera per descomptat. Jo que vull és... respecte sempre a tot arreu, també a l'àmbit esportiu, no? I popularitat esportiva. No? I potser per això soc, no soc periquito per una decisió racional, és per sentiment, perquè el meu pare ho era, perquè vaig anar... Però de moments també m'he reafirmant, no? Perquè escolta'm, aquí hi ha diferents opcions, no? I també reivindico la nostra, no? Ser perico, no? I defensar la nostra, i a vegades anar contracorrent a Catalunya també això, no? També et dic que ser perico... No tinc cap nivell de pressió contra ningú, eh? Ni contra els cubers ni contra ningú, però defenso el nostre espai, no? També et dic que ser perico per decisió racional... Bueno. Però n'hi ha molts que diuen que són del Barça per decisió racional, perquè no sé què, no sé quan. Ja. Jo crec que el futbol, si és per sentiment i perquè per tradició familiar, en el meu cas, no? I ja està, no? Però llavors també et dic... perquè ha d'haver-hi també en aquest terreny, el terreny esportiu, bueno, pues, diferents opcions, no? Totes respectables. Per cert, Salvador, de moment ens hem portat bastant bé. Us ho agraeixo. Sí. Però com sempre al convidat li portem uns tuits que parlen malament d'ell. No sé si nois una mica una musiqueta d'atenció. Em trobaràs molts, eh? Sí. Com saps, bueno, tens Twitter, ja saps com va això. Òbviament, bueno, tuits sobre política que et critiquin... els que vulguis, eh? Però, no t'acabes, Twitter, però com tots els polítics, això. Però bueno, nosaltres hem agafat una mescla i el primer tuit és... ens agradaria que ho llegeixis tu mateix. Llegeixis, eh? No sé ni dir-ho, tu. El primer és d'un tal Nacho Barrau. Nacho Barrau. Això de posar la contrasenya en aquest iPad que no és meu... Bueno. És Nacho Barrau. Què diu el bo d'en Nacho? Us deixo un bebot, eh? Veient les mesures que han adoptat a Dinamarca i sabent que el ministre Salvador Illa és perico, podem considerar que la seva gestió actual és com la del Real Club Deportiu Espanyol amb en Parnau i en Rufet de Bastiu? Disculpes per avançat, el doctor Fernando Simón. No, no sé què vau dir, eh? No saps com ho van fer Pere Arnau i Rufet a l'estiu? Molt malament. Això de la pandèmia ha sigut molt complicat, ho sabem tots, i s'ha fet el que s'havia de fer. I surt una persona que m'estimo molt aquí, que és el Fernando Simón. Us puc demanar un aplaudiment pel Fernando Simón? Oh! Merci. Va. Sobretot l'aplaudiment perquè és del Saragossa, el pobre, i clar... clar. Però bueno... No és molt futbolero, eh? No és molt futbolero. No, futbolero. Ell és d'escavada, d'esports així individuals i... Sí? Bueno, i d'anar amb moto, també, no? És motero, eh? Li agrada la moto. Feia patir molt amb la moto. Tenim un altre tuit d'un tal... De bo, eh? Sí, sí, no, jo m'ho crec. Tu m'ho dius, jo m'ho crec, Salvador. Tenim un altre tuit d'un tal Tamirov, que diu el següent.
Salvador Illa dejará Sanidad. Es como decir, Cesc Fàbregas dejará el futbol. Crec que ho diu en negatiu, però se li podria treure coses positives. No? Ah, sí? Bueno, guanya un Mundial, no? Ah. Bueno, no? És veritat, estava allà. Bueno, no ho sé. S'han dit, de veritat, que se m'han dit moltes de coses i, doncs, molt bé, va respecte totes i ja està. Que diplomàtic, eh? Sí, sí, sí. Que diplomàtic, tu. És el millor que puc fer. Molt bé. Passem a la part divertida. Passem a la part divertida, ja. Hem aixecat una miqueta. Una de cal i altra d'arena, no? Sí, sí, sí. Així no els s'enfaden, els del PSC, tu. Escolta'm, juguem una mica amb el Salvador. Vinga. Juguem. Una mica de musiqueta, per posar en context, nois. Vale, Salvador, mira, jo et diré algunes frases que han dit polítics en relació a l'Espanyol i tu has d'endevinar quin polític ha dit aquesta frase. A veure si puc. Vale? Vinga, comencem. La primera és molt facileta. Diu, ser d'esquerres és inherent a ser de l'Espanyol. A, Gabriel Rufián. B, Oriol Junqueras. C, Alberto Fernández Díaz. Pues diria que el Rufián, no? Veiem-ho, veiem-ho. Per què s'ocupa d'Espanyol? Perquè l'Espanyol... és un equip pobre i oprimit, sota la tirania culer. Jo sóc d'esquerres. Estic en contra de la tirania i de l'opressió. Ergo, ser d'esquerres és inherent a ser perico. Molt bé. Molt bé, encertat. Això ho va dir quan va venir aquí al programa. La segona diu, què he de fer si tinc conflicte culer? El mato? A, Xavier García Albiol. B, Ignacio Garriga. C, José Montilla. Potser va Albiol? Veiem-ho, veiem-ho. I va un dia i em diu, papa, jo sé de l'altre. I què m'ha dit el Sandro? Sí, bueno, al final, escolta, no el pots obrir, no el pots matar, no? Doncs sí, doncs sí. Sí. Era el bo d'en Xavi García Albiol, que també va estar aquí amb nosaltres. També és molt perico. Correcte, molt perico. Extremadament. Sí. Que és amic nostre. Sí, sí, és amic nostre, Xavi. Tercera frase. Deia, tenir un gendre de l'Espanyol seria una desgràcia. A, Carles Puigdemont. B, Ada Colau. C, Xavier Trias. Xavier Trias. Aviam, escoltem-ho. Tingui algun gendre o alguna que sigui per aquí. Home, no, no, això no m'ha passat. Bueno, no, però... Home, si em passa això, és una desgràcia. Té un consol que m'havia passat. Tati, aquí hi ha brava calor. Pues jo, en cap moment de la meva vida, voldria tindre un sogre com ell, perquè era, no sé... Era Xavier Trias. Sí, s'ha colat aquí una resposta de Dani Sánchez. Sí, sí. Això. Sí, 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 correcte, molt bé. Molt bé, 3 de 3, 3 de 3, déu-n'hi-do. Estàs on fire. Sí, sí. Anem amb la quarta, diu... Com... Aquesta no és d'un polític, però és d'un presentador que li estava fent una entrevista a un polític, ¿vale? I deia, com pot ser un de l'Espanyol català de l'any? Qui ho va dir això? A, Jordi Basté, B, Josep Cuní o C, Toni Soler? Toni Soler? Escoltem. La nominació de Tamudo no ha parat d'aixecar polèmica. Hi ha sectors que critiquen que un home que no parla en català sigui finalista català de l'any. Uns altres que diuen com pot ser que un de l'Espanyol sigui finalista català de l'any. Doncs, això també és el que em pregunto jo. Josep Cuní. Josep Cuní. Oh. Sí. Oh. Bueno. Oh. Oh. És que us heu acostumat aquí que encerti totes. Ja per últim, quins coneguts dibuixos, tampoc és un polític, van dir la frase Catalunya és el Barça i Ronaldinho. A, Doraemon. B, les tres bessones. C, Pingu. Les tres bessones. Ojo, en Pingu. Veiem-ho. Les coneixes bé a les tres bessones, no? Les conec bé, me'n recordo d'aquesta. Això és previ a que tu fossis director de Cromosoma a l'empresa de crec, les... Crec que és previ. Vale. Bé. Si de cas és previ, no? No ho sé. Jo crec que és previ. Home, ha de ser previ. Això és del 2007, diria jo.
Sí, pues és previ. És previ, no? És previ, eh? Expliquem que Salvador Illa va ser director. Està molt poc temps, mesos. De Cromosoma, que és l'empresa que feia aquests dibuixos. Que feia aquests dibuixos, correcte, les tres bessones. Bueno. Després ja, quan vas entrar, ja van deixar de fer això. Eh? Ja no ho vam fer. Després estem preparant una altra coseta. Ara que estàs amb campanya i estem molt amb el tema de promeses electorals i tota aquesta pesca, hem dit, mira, anem a posar 5 promeses electorals periques i has de dir quines podries complir i quines no en cas que t'investeixin president de la Generalitat. A veure. D'acord? Dirà que sí a tot. S'ha de calibrar molt bé les promeses electorals. Home, està en campanya. Està en campanya, dirà que sí, però segur, segur. No cal ni que te les digui. Aprofitem. Què voleu? Voleu algo? Exacte, exacte. La número 1. Que la Generalitat patrocini per igual el Barça i l'Espanyol. La Generalitat ha de tenir una política de promoció de l'esport, sobretot de l'esport base, no? I tenir una postura de neutralitat respecte als equips dèbit de tots els esports, en particular de futbol a Catalunya. No, no m'has respost. Sí que té respost. Sí que té respost. Que sí, que sí. Que ho podríem fer, això? Sí? Sí, home, sí. Sí? Sí. Ara no hi ha massa neutralitat, fot-li, eh? Ho hem de dir. Sí. Bueno, la segona és que els pericos tinguem el mateix espai que els culers al Telenotícies. Ui, no em facis parlar... No em facis parlar de TV3. Eh? No em facis parlar de TV3. No, no em facis parlar de TV3. No podem. No, només dic que si ho podries complir o no ho podries complir. Una televisió pública ha d'estar al servei de tot el país. De tot el país. També de l'Espanyol? I no vull dir més, perquè estic en campanya. I demà... Està suant, ja, eh? No... No em facis dir més que demà tinc una entrevista a Catalunya Ràdio, una entrevista a TV3 i un debat a TV3. I ara... Bueno, com a mínim sortirà l'Espanyol. La tercera és si podries complir que la final de la Copa de Catalunya se celebri al RCD Stadium. Ah, em semblaria molt bé. No et semblaria bé? Ho podries fer o no podries? No sé si estaves competències del president de la Generalitat fer això, perquè jo seré president de la Generalitat. Però em veig molt segur, bé. Sí, tant que sí. T'asseguro que molt segur. No, està bé, està bé. La número 4 és que els llibres escolars no només parlin de Messi i també incloguin l'Espanyol. I el Girona, i el Sabadell, i el Nàstic, i incloguin tot el ventall d'opcions que hi ha a nivell esportiu a Catalunya. Sí, sí. Compliríem o no compliríem? Sí, estic dient, no només, tampoc és Barça i Espanyol, sí, sí. Hi ha més equips, hi ha el Girona, hi ha el Sabadell, hi ha el Nàstic, hi ha més equips, hi ha el Lleida. No? Bueno, el Girona i el Barça... Vale. Sí. La cinquena i última promesa electoral perica és que Perico que vola tingui un espai a TV3. Segur. Fet. Segur. Vale! Aquesta era la que més ens interessava. Ara m'estic repensant el vot, eh? Jo pensava que ho tenies decidit, jo. Bueno, això sí tinc mesa per votar, però bueno. Sí, hi haurà mesa, amb això no fem... Hi haurà meses, ha d'haver-hi meses, no ens podem permetre jugar amb això. Si no posem a l'Oyer, clar, i endavant. Estaria encantat. Molt bé, passem al repte, nois? Passem al repte, va, passem al repte. Té ganes. Ui, té ganes, eh? Té ganes del repte. Doncs vinga, va. Aixecant? Sí, aixeca, vinga, va, som-hi. Què passa, Àlex? Explica. Ah, explica-li. Vale. Endavant. Explico. Vinga, va. Però tenim el... vale. Que... Sí. Tu explica. Posa't aquí, Salvador, sisplau. Molt bé. Explica-li tranquil·lament de què va això. Tenim... tenim quatre dianes, 8 personatges. I... Hem creat 4 vacunes. Hem creat 4 vacunes. D'acord? Tu hauràs d'agafar una d'aquestes vacunes prèviament desinfectades, vale? I hauràs d'encertar... Vacunar a qui vulguis. Vacunar a qui vulguis, administrar aquella vacuna, d'acord? La primera vacuna, si no recordo malament, exacte, és la vacuna per ser el màxim golejador d'Espanya, d'acord?
D'acord. Tens dos intents. Molt bé. Fem un redoble així de tant... Sí, soc poli. Molt dolent amb els darts, eh? En fi. Vale? Vale. Endavant. Oh! Ja he dit que era molt dolent amb els darts. Ara què? Bueno, pues, pues res. Puc repetir? No. Ja està vacunat. Hòstia, pues, seguim jugant? Sí, seguim jugant. Següent vacuna. Mare de Déu. Bueno, bona punteria. Sí. Deixeu al costat. Mala punteria, diria jo. Sí. Molt bé. Molt bé, segona diana, Diego López Oller. Està molt discutida aquesta posició. És la vacuna, bueno, com ja saps que hi ha una discussió a la titularitat de l'Espanyol, és la vacuna perquè deixin de tragar-se gols. D'acord? D'acord. Aquell que quedi vacunat no es tragarà cap gol més de l'Espanyol. Bueno. Ho celebrem, no? Ara ho posarem una miqueta més difícil. Està clar que el consens d'Oller titular, vull dir, o sigui, hi és, eh? Sí. Hòstia, no ho posarem... Excepte Vicente Moreno, bueno. Una miqueta més difícil, Diana més petita. Exacte. Mr. Chen, Joan Laporta. Uh-huh. Aquesta vacuna serveix perquè no caigui en fallida econòmica el club al qual presideixen. El Barça ja està en fallida econòmica. Sí, però bueno, el Joan Laporta ho podria arreglar. Vale. Apunta bé, eh? Aquí no em puc acostar més? No. Home, què? Ah, que m'aparti. Endavant. A la barbeta, eh? A la barbeta, sí. Molt bé, molt bé. Hòstia, Déu-n'hi-do. Molt bé. I l'última, la vols explicar abans de... Eh? Sí, explica. Sí. Per què és la següent vacuna, l'última. Vale, l'última vacuna... No sé per què ho poso aquí, si... Bueno, sí. És igual. La quarta vacuna és la que et converteix en perico, automàticament. Aviam, a qui vols fer perico? Pedro Sánchez... O Pablo Casado. Aviam. Sánchez ja sabeu que no és, ja sabeu que és diabètic, però vamos, aviam, que baixo, aquí vols fer perico. Un segon, que tens moltes ganes. Fallarà aposta? Quan vulguis. Uai! Té un altre intent. Es veu que no volia fallar, he anat cap a l'esquerra. Escolta, que això ens costa una pasta. Joder, tio. Hòstia, una altra promesa electoral, canviar la dona de... Hòstia, l'ha punxat allà. Bueno, segon intent. Una cosa, si falla, què passa? Doncs pues que cap dels dos queda vacunat. Ho celebrem igual, Jordi, vale? Vale. Uai! Bueno, molt bé. Molt bé. Content del resultat... Content del resultat. Bueno, ha fallat una, no? Bueno, hòstia... La important, primera. Crec jo. La important, la que eh? Ens portava primera. La que ens portava primera l'hem fallat. Bueno, doncs res, tu. Bueno, ben jugat. Tens punteria, has dit que no, però... Sí, però no està malament, massa, no està malament. Potser en lloc del futbol, si haguéssim jugat a bàsquet... No em pensis, no sóc molt... No? Tu ho corre i... Corre i et dic. Molt bé. Nois, que entri... Brian Domínguez, sisplau, som-hi. Vamos. Què tal, Brian? Ja no estàs coix, no? No, ja no estic coix. Ah, vale. Ja. Recuperació ràpida, eh? Recuperació ràpida i en 3 setmanes estic a tope. Una mica d'hormones. No sabia com saludar, eh? Un exministre i candidat a la presidència. Eh? O així. Era... Sí, no? Era... Millor fins i tot així. Home, això... Podries haver agenollat. Agenollat, sí. Podria haver fet moltes coses, eh? Què? Nois, primer de tot, porto 11 confirmats ja, pel partit. Ah, sí? De... Ah, sí? És veritat, com està el tema? Sí. Són les 8:51. Encara no, però tenim... Necessitaré vostra ajuda, eh? A la porteria, Diego López. Oh! Adrià Pedrosa. Cabrera.
David López. Sí. Miguel Jambric. Sí. Al mig del camp, Fran Mérida i Keidi Vare. Sí. Als extrems, Nico Melamed. Sí. Adrián en barba. Sí. A dalt, Javi Puado. Sí. I en punta d'atac, el nostre déu, RDT. Ho ha fet millor que David Blake. Que l'speaker de l'Espanyol, sí. Eh? Sí, tampoc no és molt difícil. És que estava buscant feina i dic, bueno, com... Sí. Aviam si em truquen. Doncs, nois, anem a la meva secció. No? La meva secció, que aquesta setmana us haig de donar les gràcies. M'ha arribat molt de material per tot arreu, Instagram, no sé si era també el convidat una miqueta, vale? Que ens han donat moltes preguntes, moltes cosetes, algunes les hem filtrat, no? Sí, no tot podia sortir, nois? Explica-li el que faràs al Salvador, per si de cas. I el Salvador, el que fem és, li diem a la nostra audiència que ens enviï preguntes pel convidat, vale? Una miqueta les seves reflexions, i ens ho fan arribar per, a través de les xarxes socials i a través del nostre canal per WhatsApp. Vale? El tens, David, per poder-ho sí, dir? Recordo. Sí, vinga. Per recordar que el que estigui aquí, que s'apunti avui, posi AA, perico que vola. Sí, el tens? Exacte, és el 651-97-4448. 2x1, no, 651-97-4448. A veure, sortirà aquí baix, o jo què sé. Sí, no, vale. per aquí. Sí, sí. Vale, doncs anem per la primera, no? La primera de totes. Va forteta, vale? Pablo Naya, que des d'Instagram ens pregunta: et consideres el culpable del descens de l'Espanyol, Salvador? Directe. No. No? Vas tenir-ho a les mans, ho hem dit, abans vas tenir-ho allà res, eh? Jo estava a casa i deia, li vaig dir a la meva parella, dic, bueno, Salvador, en Salva, segur. Un cop de telèfon i no. Això s'ha acabat. A més que és metge, i vaig dir, pues, podries trucar-la, eh? Però no, aleshores no et consideres responsable, eh? En absolut. Anem a per la segona, que és un àudio que aquest ens ha enviat l'Alberto Vázquez, ens l'ha enviat a través de WhatsApp. També va forteta, però bueno, és una miqueta també una miqueta la seva intriga i te la fa saber, Salvador. Endavant l'àudio, sisplau. Hola, pericos. Soc Alberto Vázquez i bueno, tinc una pregunta pel senyor Salvador Illa. Voldria saber què és més difícil per ell. Si ser de l'Espanyol aquest any, que estem a segona i tal, o potser ser el ministre de Sanitat durant una pandèmia, havent estudiat filosofia i tal. Llavors, bueno, volia saber a veure qui pensa i quina ha sigut la seva dificultat. Salutacions i força pericos. Ser ministre de Sanitat. Ha sigut més difícil. Home, ser ministre de Sanitat, no? Me fa un moment difícil, eh? Sí, la veritat és que sí. Però, en fi, quan venen aquestes situacions s'hi ha de fer front, no? Sí, no es va... Ara ja està. Ah, sí, encara no ja... està, però jo sí que estic de fer de ministre, estic en una altra cosa ara, però encara no està. Cosa, però no, això ha sigut molt complicat, sí, sí. Vale, i anem per la tercera, vale, també que ens ha arribat per Instagram, el Guille Palomar, que ens fa una miqueta de ciència-ficció i ens diu que el PSC gane les eleccions o que l'Espanyol ascienda. Has de triar una de les dues. No, les dues. Oh, aquí no trio... No. És que, home... Gabriel Rufián es va mullar, Gabriel Rufián es va mullar. No, va dir. Això és... Aquí estimes més el pare o la mare, no? Escolta, els dos. Però el pare... Quan hi ha les eleccions... Com t'hagin cuidat, també, no? No, m'han cuidat molt bé tots dos, és dir, que no és una dicotomia, això, home. Jo dic la següent. Si fos... No guanyes les eleccions, però pactant una miqueta amb Ciutadans i... Partit Popular pots presidir i l'Espanyol també puja, què? No, les dues. Jo guanyo i pujo l'Espanyol. No. Les tres, ja, eh? Ja les tres. Les vol totes, eh? Vale, doncs, anem per la següent. Vale? Benito Vilches ens fa una pregunta que tots ens preguntem. Ens preguntem, sí. Sí, la veritat és que sí. Que diu el següent. La tenim? Qui la té més gran? Pedro Sánchez o RDT? L'autoestima. No sé què pensàveu. Els dos van forts, d'autoestima. Aquests riure... No ho sabria dir. Pedro Sánchez és un... Jo he treballat molt amb ell i m'ha donat molt recolzament en els moments que he passat al Ministeri de Sanitat i té molta determinació. És de l'Atlètic de Madrid, no? Partido a partido, o sigui que s'anava a Madrid també, no? Tenim aquest punt en comú, no?
I RDT no ho sé. No sí, ho conec. Diem que la té més gran Pedro Sánchez, aleshores. És que no ho sé, perquè no ho conec. Jo dic que té molta transmissió i jo només puc tenir paraules d'agraïment i que ha estat molt bé amb ell. Però és un tio... S'estima, el Pedro? No, jo l'he tractat, és una persona, en fi, a la distància curta, molt humana i amb determinació, sí, però és que o tens determinació amb aquestes responsabilitats o malament, Bueno, què ha de dir, també, no? Sí, clar, no, el jefe. Que penso. aquest xic és el jefe. Ho era. He de dir que penso. I anem per l'última, que això seria, aquesta última ens ha arribat també per WhatsApp, és un vídeo que de la que podria ser una de les companyes o de govern, aliades de govern, que és l'alcaldessa de Colau, amiga del programa. A veure. Bona nit a tots i a totes, per mossejar l'Ada Colau, alcaldessa de tots els bessonins i també de totes les bessonines. Escolta, Salva, tinc una qüestió per tu, perquè m'ha dit un ocellet, però m'ho ha confirmat una ocelleta, que si arribes al poder... tens pensat substituir el nostre Cristòfor Colom blaugrana per un de blanc i blau. Escolta, no estaràs incomplint les teves promeses abans d'hora? Em vas dir que el substituiries per un carril bici. Si dius alguna cosa, rei, espero la teva resposta. Què vols que ho digui? No sé què dir-li. Posaries a Cristòfor Colom amb la samarreta blanc i blava? El Cristòfor Colom no ha de tenir cap samarreta, ni d'un com ni d'un altre, cap samarreta. Però ja que va tenir la del Barça... I si jo n'he de triar una, trio, evidentment, la meva. Vale, molt bé, doncs un aplaudiment, no? Molt bé. La teva, vols dir la de l'Espanyol o el PSC? Clar, la de l'Espanyol. M'he fixat un colom vermell. Molt bé. Doncs molt bé, us seguiré informant de com va el partit. Sí, bueno, de fet, queden 2 minuts, no?, perquè comenci, eh? Ha durat 8 minuts, la meva secció. Sí. Bueno, tu ves actualitzant, encara que no siguin gols, però... Sí, jo us vaig dient cosetes, entro, va, eh? Entro com vulguis. El que necessiteu, aquí estic. Perfecte. Gràcies, Brian. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots. Molt bé, doncs passem a una de les seccions que mai sabem si acabarà bé, acabarà malament, sí. però bueno, creiem... Molta gent l'està esperant. Molta gent l'està esperant, que és la trucada. I per què hem d'acabar malament? Saps de què va això? Saps de què va... Sí, bueno, però per què hem d'acabar malament, dic? Ah? Per què hem d'acabar malament? No, dic que no sempre surt bé, de vegades truques, no t'agafen el telèfon. Sí. Ja t'entenc. Doncs a veure si tenim sort. Aviam, tu sabràs... que Xavi García Albiol va venir i va trucar a Gabriel Rufián, Gabriel Rufián va venir i va trucar a tu. A nosaltres ens feia il·lusió, a la gent li feia il·lusió fer alguna trucada d'aquelles antològiques, no? Sí. En qui havíem pensat? Havíem pensat en... Home, en Pedro Sánchez, clar. En Pedro Sánchez, és molt complicat perquè és el president del govern. Fernando Simón, que podria ser també... És del Saragossa. Bueno, però no sé. Sí. I al final, pues... Hem tirat de president. Hem pensat, mira, doncs truca un expresident de l'Espanyol. Sí. Molt bé. Què? Ja roda la pilota, eh, Nacho Carro? Vinga. Ah, sí? Ah, vale, que ja ha començat el partit. Vale. Vinga, som-hi. Doncs havíem pensat que truquessis... una vegada ho vam intentar, no? Sí, ho vam intentar i va sortir malament. No va sortir malament, però hem pensat, el Salvador ja podrà. Sí, que no és fa cas, a Dani Sánchez Llibre. Em sembla molt bé. Sí? Sí? Sí. L'objectiu de la trucada és que vingui algun dia a parir Cucabola. Molt bé. Vale? És difícil, perquè està desaparegut dels mitjans, però si vingués aquí seria un bombazo. I fa temps que no ens contesta, també. Exacte, fa temps que no ens contesta. Li vam dir a veure si ens posa unes escopinyes o alguna cosa. I ni això. El Miró ens dona una tele de 65 polzades i el Dani que... Ni una llauna. Ni una llauna, tu. Mare de Déu. Doncs et sembla bé, Salvador? No sé si tens el mòbil a sobre. No, nosaltres, si no... Tenim el mòbil a sobre. Tenim el mòbil. No sé si també tenim el micròfon. Jo l'estic liant, amb el meu... Sí, perdoneu. Sí, aquí tenim el micro. Molt bé. Hòstia, anem. Perdó, eh? Tinc la pataca aquí. Sí, molt bé. Vale, molt bé. No sé què fer, Jordi, no sé què fer amb la pataca, tio. Tira-la. Bueno, és igual. Anem amb la trucada a Dani Sánchez Llibre. Que estarà veient l'Espanyol, suposo. Sí, o dormint.
Usuari... Espera, posava usuari ocupado. Espera, el que sí que demanaré és que agafis el micròfon i acostis amb el tècnica. Perdó, que estic aquí liant-la amb la pataca. Vale, anem a provar per segon intent. Ocupado. Ui, que ens ha deixat penjats. Ai, Déu meu. Ocupado. Si vols trucar a Pedro Sánchez, a Fernando Simón, no. Tu mateix, eh? No, no, fem el Dani. No, no tens, tens el telèfon? Tu, potser si el truques tu, no tens el telèfon, no, aquí? Ojo, no crec, eh? No, a més, no tinc el telèfon aquí. Ara. Ui, que dona tu. A veure, costa el micro. Sí, mana'm. Hola, Daniel Sánchez Llibre. Sí, digue'm. Hola, president, soc Salvador Illa. Com estàs? Ah, hombre, Salvador, com va tot? Molt bé. Mira, t'estic trucant del programa El Perico que Bova. Sí. Per tant, t'està sentint tothom. Sí. T'estàs en directe. Ah, una mica de barri. Ja veus, president, que ja veus que aquí t'estimen molt. I a més estaran encantats que un dia vinguis aquí al programa. Ja m'ho he dit 30 vegades, però jo mentre hi hagi aquest tema del Covid, la gran veritat és que estic una miqueta espantat. T'entenc perfectament. Quan s'acabi això ja els hi vaig dir que no tinc cap inconvenient en vindre. Saps? I tu, més que ningú, Salvador, saps d'acabar aquest tema. Ho entenc perfectament. De totes formes, com que s'acabarà relativament aviat, tinc aquesta confiança jo. Encara queden uns mesos, però s'acabarà aviat. Jo crec que és molt assenyat el que dius, de deixar passar aquests mesos i venir de bons. No? Col·lectiu de risc. Sí. Escolta'm una cosa, Salvador. Digue. Primer de tot, dues coses vull dir. Felicitats, i t'agraeixo molt la feina que has fet durant tot aquest últim any, pràcticament, amb tot el tema aquest del Covid. Moltes gràcies. Primer, perquè et conec, primer perquè t'explico, segon, i tinc una relació amb tu, no és que ens hàgim vist molt, però amb el teu entorn, sí, quan jo anava, que tu eres alcalde... No em recordo perfectament, sí. Sí, amb en Girbau, amb el teu pare, en Josep, sí. Amb en Vilaseca, bueno, amb tota aquesta colla que tenen pues, els 4 o 5 més significius allà. I tu et tinc en el pensament meu de quan tu eres alcalde, que vam estar sopant junts un dia allà a la penya. Bueno, em recordo perfectament. Bueno, recordes, oi? Perfectament. Podeu tallar també vosaltres. Presidente, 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 presidente. Dani, gràcies. Això, explica, home. Escolta'm una cosa. Digue'm. Salvador, tu m'has dit president, ja no ho soc jo, encara bueno, que jo però... de president. Aviam si d'aquí una setmana, si em truques, jo també puc dir president Illa. President. Gràcies. Doncs, que sàpigues que me n'en recordo molt. Jo vaig ser alcalde de Barroc uns anys, no? I ell era president de l'Espanyol i venia als sopars de la penya Bambava i allà, efectivament, vam generar una relació. Què vas estar, fins al 2003 o 4? No, del 95 al 2005. 10 anys, va. 10 anys, estupendo. Doncs escolta, t'envio una abraçada molt forta i en fi, encantat d'haver-te saludat i aquí, que sàpigues que t'esperen quan hagi passat el Covid, t'esperen al Perico que Bova, que fan el programa Mova Me. Vale, estupendo. Escolta'm una cosa, recorda en Girbau? De part teva. De part teva. Una abraçada forta. Fins ara, adéu. Vinga. Adéu. Ale. Bueno, doncs ja heu vist que vindrà en el programa, no? Ho ha dit perquè ja no sé... Déu-n'hi-do, no sé, Déu-n'hi-do. Quina... Bueno, bones paraules, eh? És una persona molt... Ja, perdó. A mi em cau molt bé ell perquè és una persona molt... Tal com és, no? Molt oberta, molt honesta i, bueno, que acaba de fer una bona feina. I és veritat, ens vam conèixer quan jo era alcalde de Barroca i venien en els sopars de la penya blanca i blava. No? Us portava llaunes, a vosaltres? No. Salvador, a Gabriel Rufián li van fer un regal, que vam pagar nosaltres, a carnet de soci li van fer, i a tu, via la grada,
L'altre dia, trolejant una mica per allà, vam aconseguir que ens donés la grada i l'espai memorial de l'Espanyol un regal per tu, que consisteix en una placa commemorativa que posa Salvador Illa. Molt bé. I amb aquesta placa estaràs sempre present a l'estadi de l'Espanyol. Aquesta placa ve amb una pilota retro, amb uns descomptes, però has d'anar a fer un acte, anar allà, i et posaran una placa on hi ha exjugadors molt importants, com està Jordi Lardín, Moisés Hurtado, Sergio González, i estaràs sempre a l'Espai Memorial de l'Espanyol. Doncs pues ho faré molt de gust. Moltíssimes gràcies. Molt bonica. Molt bé. Sort que l'espai memorial ha canviat el concepte, eh? Sí. Perquè, clar... No, abans, bueno, és igual. Abans eren... Sí? Estaven tots enterrats i ara, en canvi... Sí. Ara pots estar viu i pots estar allà, exacte. Realment és un orgull. És molt maco. Tens la teva placa allà... Molt bé. Doncs res, amb això acabem. Tot passat bé, Salvador? M'ho he passat molt bé. Estic molt content d'haver vingut. I, en fi, sóc perico de tota la vida. Vam seguir. S'ha notat. Gràcies. Per tu. Molta sort pel 14 de febrer. Vaig mal, eh? Si ens pots signar, sisplau. Espera un moment. Aquí? Gràcies, que vagi bé. Ah, sí. Que ens portava una cosa. És que em van dir que portés no surts aquí amb la bossa. Em van dir que portés una cosa. Oh, un carnet de soci de la temporada 2006-2007. Un segon, perdó. Digues. Que no, que porto un carnet de soci meu de la temporada 2006-2007. Ah, hòstia. Pues moltíssimes gràcies. Déu-n'hi-do. Bon regal, eh? Però, molt bé. Però amb això es pot pagar? No, amb això no pots pagar. Amb això no compres vots, amb això? No, els vots no es compren. Bueno, Salvador, ara sí, moltes gràcies. Gràcies, adéu. Un aplaudiment. Això no havia passat. Bueno, que torni a sortir? No, espera. Vale. Què? Què ha passat? Gol del Lugo, 1-0. En sèrio? Mira que hi ha mal partit, tio. Mira el programa. Ha marcat el Lugo. Saps qui ha marcat, Brian? Campabadal. Què? Què és això? És un jugador? És una parada de metro. És una parada de metro. Bueno, doncs perdem 1-0, tranquils, que quan tornem a casa, segona part, que se'ns dona molt bé la segona part, sí, remuntarem. Sí. Súper. Bueno, Salvador, molt bé, no? M'ha sabut greu, eh? No me'n recordava que ens portava... Perquè no va portar res gran. El carnet, surt sí. Amb això... Sí. Veig la gent una mica esperada pel gol de Lugo, tranquil. No passa res. Pujarem. Remuntarem. El que sí que entra, i és el seu moment, és... Sergio. No, on vas tu? Què vols dir? Ai, vas molt ràpid, que estrenem secció avui, home! Clar, és que no estic acostumat... Estrenem secció! No estic acostumat que entri el... Algú, ha d'entrar algú. Mirem cap a dalt, tots. Passatgers del vol Perico que Vueling 21-23. Tenen l'oportunitat de guanyar 2 bitllets per viatjar a qualsevol de les nostres destinacions. Cordin-se els cinturons i estiguin atents a les instruccions dels nostres 2 comandants. Gràcies i que tinguin un bon Vueling. Doncs, bueno, ja ho heu sentit, no és broma. No és broma. Vueling ens ha donat no sé quants bitllets perquè regalem cada dia els que vinguin a l'Eixample Teatre, youtubers, sí. Els dilluns, per regalar doncs, 2 bitllets, no? A una persona del públic totalment a l'atzar. Correcte. I, bueno, doncs procedim. Procedim. Mans innocents, perquè ens diguin 2 números. Dos números. Necessitem 2 números, vale? Vale. El primer número, de l'1 al 16... Aviam, tu mateixa, sisplau. El teu nom és? Carol. Carol, el 2. Ha dit el 2, vale? El 2. I l'altre, què? De l'1 al 15. De l'1 al 15. Busca algú. A mi la Carol m'ha agradat, eh?
Com? A veure. Ai, que l'has pillat. Preguntarem a una altra persona. Sí. A veure, aquest noi d'aquí. Digues... De l'1 al 15? Sí, de l'1 al 15, sí. El 4. 4. Pues... Fila 2, butaca 4... No tenim ningú, no? Hòstia, però, tio... És que el tio, bueno, pels que no ho vegin, clar, està a la fila 2, butaca 3... Sí, sí, jo crec que sí. Ah, tio, digues el 3, no digues el 4, tio. No, ho han dit per darrere, Ho han dit per darrere, que cabron, eh? No és que truques a tu. Què passa? Clar, no, la butaca és buida. És buida, però... Què, que li toqui aquest noi mateix? Sí, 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 sí. Vale? Doncs pots pujar un moment, que has de superar una prova. Has de superar una prova, clar. Un aplaudiment per aquest noi... Sisplau. Com et dius? Tu nom? Alberto. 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 I soy de Lugo. Oh! Alberto, tío. I del Lugo, també. I del Lugo, además. Oh. Ah, no. No és del Lugo, no és del Lugo. No, del Deportivo. Peor. Bueno. Hòstia, lo siento, pobrecitos. Lo siento mucho. Sí, sí, sí. Molt bé. Bueno, doncs tens la possibilitat de guanyar un vol perquè tornis a Lugo, vale? Però ens has de contestar bé en aquesta pregunta. Necessitem que ens diguis tres destinacions a les que vola Vueling. Santiago. De què? De Compistola. De Compistola. Vale. Hòstia, que la tenies preparada. Està bé, està bé. Sí. Està bé, està bé. Oporto? Sí? Sí? Menorca. Menorca. Sí. Correcte. Correcte. Molt bé. Tampoc ens passem, Jordi? Molt bé. Bueno, doncs res, Alberto, t'ho hem de donar. T'ho hem de donar, d'acord? Felicitats, has guanyat un vol per dues persones, és a dir, dos bitllets. A qualsevol destinació. Vueling. Vueling. Molt bé. Així que enhorabona i un aplaudiment per l'Alberto. Gràcies. Preneu-vos amb paciència xinesa, perquè no hi ha res a fer. Aquest senyor, doncs... El entrenador a la calle. El director deportivo, Rufete, a la calle. Ei, què passa? Benvinguts a Perico que vola, un pro d'amor de l'Espanyol, valgui la redundància. Benvinguts a aquest espectacle de l'Eixample Teatre de Barcelona. Endavant, eh? Ara sí, Sergio Picón. Fotem-li? Que entri Sergio Picón. Vamos. Passa, Sergio, ven aquí. Passa. Ven, ven. Què? Sergio Picón, se te va la olla. Hoy soplarás la flauta del niño polla. Ah! No me la esperaba esta, qué buena. Con todo nuestro cariño. Sí, no, no, la culpa es mía por bautizaros así, tío. Hostia, Bruno, estás amb la testosterona a tope, tío. Y lo tengo... Lo tengo justo en la nuca, tío. Sí, sí. No me ocurrió lo mismo a mí. Pero bueno. ¿Qué tal, Sergio? ¿Cómo estás? Hasta hace 5 minutos, bien. Claro. Por lo que sea... Qué bajona, ¿no? Bueno, hay uno del público que no, ¿eh? Y además ha llevado billetes. Se va volando el cabrón, ¿eh? Se va volando. Que no. ¿Vosotros creéis que cuando venga Sánchez Llibre le quedarán cosas por explicar? Yo... O sea, queremos que venga, pero que se guarde alguna... Sí, sí, de unido, ¿eh? De unido. Alguna historia. Bueno, contento. A ver, relativamente contento, ¿no? Tenemos el teatro lleno. Un fuerte aplauso para este maravilloso público... Además, hemos dicho, ¿cuál es el mejor día para llenar el teatro? Cuando viene el exministro de Sanidad.
Con dos cojones. Creo que un poco, sí que es verdad que creo que el español es un poco como el coronavirus, ¿no? Porque pasamos de pensar esto está controlado a decir nos vamos a la mierda en dos semanas. O sea, es lo que tenemos. Pero bueno, yo a lo que he venido, este fin de semana he tenido una revelación. Voy a necesitar vuestra ayuda. Sé que esta os la conocéis. Necesito que me contestéis, ¿vale? Es un cántico que no sabemos todos. Si yo os digo, con el sol se alzarán las banderas. Es como nuestro cántico más mítico, ¿verdad? Más reconocido, el que lleva más años con nosotros. No lo hemos inventado nosotros. ¿Alguien sabe de dónde viene esta canción? ¿Argentina? Los de Mallorca la cantan, Dibun. Los del Mallorca la cantan. Se escucha cuando ves sus partidos por Roja Directa, se les escucha. Bien, he descubierto el origen de esta canción. No está en Argentina, está cerca. Lo vamos a escuchar, lo tenemos preparado, Jordi. Viene del coro de San Francisco de Asís de Honduras. Dando una misa, tío. Vale, córtala, Jordi. ¿De qué secta viene del eso? Coro San Francisco de Asís de Honduras. Es una canción que utilizan para hacer la comunión. Hostia. ¿Ah? Nosotros la hemos adaptado para los cánticos por lo que sea, y yo creo que el español tiene bastante que ver con la religión. No sé si estáis de acuerdo. A ver, a Zamora lo llamaban el divino. Uh-huh. Ajá. Eso de entrada. En la religión está Dios, Dios vive en el cielo, y el cielo tiene los mismos colores que el español. O sea, más o menos todo así. Está relacionado. Todo encaja, ¿eh? Todo encaja. Sí. De hecho, la religión tiene a Jesucristo, nosotros algo parecido. O sea, entonces, yo creo que si somos tan divinos, vamos a aprovecharlo. Hemos creado un confesionario perico para que nos contéis vuestras revelaciones, para que nos hagáis llegar vuestras inquietudes espirituales, uh-huh, vuestras confesiones más oscuras. Problemas también, ¿no? Problemas, todo. Todo. El español está para ayudarte en todo. Menos para alegrarte cuando juega, el español está para ayudarte en todo. Así que, amigos, fuerte aplauso, bienvenidos al confesionario perico. ¡Oh! Perfecto. Vamos a escuchar la primera confesión que nos ha llegado. Nos la manda nuestro amigo Ado. Bonito nombre. A ver si la podemos poner, Jordi. Ser del español es complicado. Es complicado sobre todo si vives en Gran Canaria. Hostia. Que tú vayas por ahí diciendo, no, yo soy del español, yo soy perico. Claro, cuando estaba en Europali, pues oye, la gente le sorprendía pero lo entendía. Pero ahora estando en segunda, la gente como que lo entiende menos. Pero bueno, que se la mamen. El ritmo canario se ha notado. El ritmo canario se ha notado. Pero me ha parecido brutal la despedida, que se la mamen. O sea, yo creo que es una frase que tendríamos que incorporar, ¿no?, en nuestro día a día. Me ha hecho ilusión porque, joder, conocer que tenemos aficionados a 3.000 kilómetros de distancia de Barcelona es bonito, ¿no? O sea, sí, en África. En África también, claro. Estás de vacaciones, tú te encuentras a alguien del español, siempre hay como, se crea como un vínculo, aunque no lo conozcas de nada. O sea, tú vas, estás en Punta Cana y ves a dos allí y dices, hostia, ¿por qué esa alegría, no? Dice, coño, es que es del español. Dice, ya, pero abrázalo, no le comas la polla en la playa. Está muy bien. De ahí viene la despedida, que se la mamen. Muy maradoniana. Muy maradoniana. Ser de español en Gran Canaria no es fácil. Esto es lo que dijo Barón Aceitón cuando llegó el equipo al campo de Las Palmas. Esto no va a ser fácil. ¿Podemos escuchar la segunda confesión, Jordi, por favor? Vamos allá. Hola, bona tarda. Us ho dic a vosaltres, aviam si em podeu ajudar, perquè a mi em fa vergonya anar al metge. Des de que vaig veure el David Recasens imitar a Josep Maria Bartomeu, que no dormo. Tinc malsons. No puc dormir, o sigui, és espectacular. Se m'apareix en somnis. No rendeixo el treball. No rendeixo amb la dona. No li faig cas als meus fills. Estic molt preocupat. Tot això és normal? Gràcies.
Le has creado un trauma al chaval. Le has jodido la vida. No era la intención. Le has jodido. Y lo he puesto ahí porque como ayer fue tu cumpleaños, lo estás celebrando con 100 gracias, personas. Gracias. O sea, eres el Neymar de quien te pelico que bola. Hòstia, que... Però, no sé, què li has hecho? No sé, jo vaig fer amb tota la il·lusió al món, Bartomeu Perico, no sé. Pues le has jodido. Yo creo que antes de que David haga cualquier otra imitación deberíamos advertir a los espectadores. O sea, podemos, no sé, cómo hace el tabaco, por ejemplo. O sea, yo creo que... eres... De hecho, em passa sempre, eh? Crec que vaig imitar Javi López. Sí. Vam tenir un problema. I por lo que sea no ha venido al programa, eh? No. Però llamó. Llamó. I no para venir. I ara Bartomeu, i hòstia, i he fotut un perico per sempre. Pues quan vegi l'actuació que hem fet abans. Hòstia, és veritat. Quin seria més perico, Javi López o Bartomeu? Sí, sí. Sort que Freddie Mercury ja està mort, eh? Però bueno. Uf. Què passa? No ho sabíeu o què? Que hi ha un familiar de Freddie Mercury. No hagas spoiler. No li ha agradat. Ah, vale, perdó. No hagas spoiler. Vamos a pasar también a la última confesión. Esta me ha gustado. Es como más local. La podemos oír, Jordi? Hola, pericos, com esteu? Jo em dic Carles, sóc de Manresa i he de dir que dec ser dels pocs pericos, si és que existeix algú més, que no són pericos per tradició familiar, sinó que jo sóc l'únic perico de la meva família i bueno, també diré-vos que sóc bastant d'esquerres, és a dir, jo crec que aquestes eleccions votaré a la CUP. I, bueno, a mi tothom em pregunta com puc ser de la CUP i com puc ser de l'Espanyol, com pot ser això no pot ser, i sí que pot ser. Jo, bueno, és un problema amb el que jo em trobo sovint, que la gent no es creu o no assimila que una persona d'esquerres sigui de l'Espanyol. Penso que això ho hauríem de canviar. M'agrada molt el vostre programa i aviam si pugem aquest any. L'he dejado hasta el final porque era, digo, para uno que no nos amenaza nos ha tirado un besito, ¿no? Era un digo, pató, ya ¿no? Vale. Hostia, sonat com... He pensado también, digo, se nos han quedado unas cuantas pendientes, he pensado, digo, vamos a poner al que vota la CUP hoy que viene el del PSC. haciendo amigos. Pero he querido poner este para romper un poco de mito, ¿vale? Lo que dice la gente, ¿cómo puede ser perico y ser independentista? No voy a entrar en sentimentalismos ni en cuestiones políticas, pero yo creo que cualquier perico, por un tema de practicidad, es independentista. O sea, en una Cataluña independiente no estaríamos en segunda. O al menos, si estamos en segunda, el B estaría en primera. O sea, en una Cataluña independiente, si hablamos solo de equipos catalanes, ¿vale? No incluye equipos suizos. Si hablamos solo de equipos... Si hablamos... Si hablamos solo de equipos catalanes, algún que otro año nos meteríamos en Europa o en una Champions de países tipo Cataluña, que ahí tendríamos opciones, ¿no? Yo qué sé, yo me imagino Cataluña, Andorra, San Marino y Liechtenstein. Yo creo que al menos de la fase de grupos pasamos, ¿no? Pero me da mucha rabia que digan, ¿por qué eres perico? No puedes ser perico y ser de la CUP. Que los mismos de la CUP te digan que no puedes ser perico. Que dices, vamos a ver. No me sorprende, pero me parece curioso que los mismos que tanto defienden el derecho a decidir se escandalicen porque decidas ser de otro equipo. Así que, amigo Carles de Manresa, si te vuelven a decir esto, si alguien te critica por ser de la CUP, por ser independentista y ser perico, la respuesta no te la doy yo, te la va a dar nuestro amigo Ado desde Canarias. Que se la mamo. Ya está, yo estoy esperando a ver si entra Brian, a ver si hemos empatado. Sí, sí. Brian, ¿cómo anem? ¿Qué? Mal. ¿Qué? Todo sigue igual. ¿Igual de malament? Fran Mérida a las nubes, lo último que sé. Es Javier de Haro, ¿eh? Fran Mérida a las nubes. O en las nubes. En las dos. Ah, vale. ¿No le ha dado un ataque al corazón a una de Haro? Aún no. Vale. Bueno, Fran Mérida a las nubes parece una buena promo para Welling. ¿Aún? Ah, no he visto, claro, no he visto el programa encara. Molt bé, Sergio. Pues nada más. Yo venía aquí a escuchar el partido nada más. ¿Donar consells? Sí, el próximo día vendré con Alzacuellos. Uh-huh. Esto es un confesionario, vamos a hacer una misa. Totes les consultes les podeu enviar al WhatsApp del programa, també. Eh? Uh-huh. WhatsApp, així, com Instagram, si ha de sortir algo, però bueno. Twitter, bueno, Tinder... Molt bé.
LinkedIn. Què, què tens pensat? Jo me'n vaig ja. Sí? Vaig a veure la segona part. Sí. Va, acomiadem això, que vull veure la segona part. Vinga, espavila. Bueno, doncs res. Fins aquí Perico que vola. Tornem la setmana que ve. Diguem el convidat o no cal? Sí, diguem-lo, sí. Sí? Vinga. Com que hem de fer números, portarem a un economista, Gonzalo Bernardos. Oh. Dilluns 15. Fins la setmana que ve. Moltes gràcies a tothom per venir. Adéu-siau. Fiquem.